Freddy Hereu i Montserrat Toraller es barallen per interpretar Barcelona. Ja no sóc un pringat, però estàs molt acabat. M'esteu fotent el llit, jo faré el do de pit. Encara puc petar-ho, només pots ensorrar-ho. Que bé s'ho passa el Trias, amb les nostres ja tenies. Quina pena que fa el PSC. Barcelona, si juguem tots al futur. Barcelona, que si perdem anem a l'atur. Tant se val qui guanyi, la qüestió és que en Trias valiu. Barcelona, us prego, voteu per l'Hereu. Barcelona, amb l'atura hi guanyareu. Salvar els mobles del PSC. Se'n va la merda. 32 anys de govern socialista, adéu. Barcelona, només jo ho podré evitar. Barcelona, torna al Vallès Oriental. Sigui qui sigui, algú pringarà. A Barcelona.